No, de totes maneres, estem en contra de que se demani un nom a la votació. Sí, a nosaltres ens pareix perfecte que es faci el referèndum. Ells portaven, ens pareix perfecte. El que no ens apareix gens perfecte és que aparegui el nom de la persona. Claro. Perquè vulnera el dret de la privacitat, del vot secret. Que sigui una encuesta d'opinió, que se vulgui dissimular una encuesta d'opinió, me pareix perfecte, però és que les encuestes sempre te diuen que si vols que els teus noms o que els teus datos apareguen. Així no te pregunten, així directament la papeleta. La papeleta te l'han portat a casa en el nom ficat ja perquè no tinguis opció a poder-lo llevar. O sigui, tu tens que portar la papeleta en el nom o si no votes. Llavors, realment, això, mètodes democràtics que ens diuen que són tan democràtics i tan progressistes, però la realitat és que preguntant o mirant per internet, etc, resulta que a l'hora de la veritat no apareix en cap ajuntament d'Espanya. Quan se fan les votacions se fan en el DNI, però el vot és secret a tots els pobles d'Espanya, encara que sigui una consulta d'opinió, un referèndum o el que sigui. Això realment limita moltíssim, que ja ho han dit, el que moltíssima gent vingui a votar. O sigui, això limita molt perquè molta gent no s'atrevirà a expressar la seva opinió.